Et mostrem la clau. L'oficina del CIRA d'atenció al ciutadà, on informar-se i tramitar tota classe de gestions administratives. A hores d'ara, és un reflexe de modernitat, facilitant les gestions als ciutadans i ciutadanes, evitant viatges innecessaris a diferents departaments i podent gestionar-ho tot des de la clau. Registre electrònic, certificats de firma digital, informació cadastral, documentació i registre d'entrada de gestions amb altres administracions públiques i certificats de pagament de tributs amb l'Ajuntament d'Algira. La clau, al carrer Rambla, obert de 9 a 14 hores. Dimarts i dimecres, obert ininterrompudament fins les 18 hores. Evita les cues amb citaprèvia.algira.es. Regidoria de Modernització i Participació Ciutadana. Ajuntament d'Algira.